la Cristina Caparrós, filla i netes de pescadors del Port de Barcelona. Jo soc armadora de 2 vaixells de pesca d'arrossegament, el Nus i l'Hòstia, i soc una de les persones que lidera el projecte de la platgeta i soc la presidenta de l'associació Cap a Mar, que és una associació que promou la tradició del món de la pesca. Una mica de tota la nostra idea és una sortida de sol, llavors algunes d'aquestes activitats, com per exemple sopars que tenim, sopars temàtics al Museu Marítim, o altres activitats com la Fira del Benvinguts a Pagès i altres projectes els engloben una mica en aquesta altra part, de coses que potser no passen directament en el moll, que no és l'itinerari del món, però que al final és el mateix. Per exemple, a la Festa de la Pesca que vam fer al Museu Marítim el mes de setembre vam projectar un vídeo que tenim en 360 sobre un viatge d'un pescador, amb cúpula i tot això. Això no estava passant en el moll, però realment és acabar portant-te una part de la cultura i portant-la allà on està passant alguna cosa que és públic familiar i que està arribant a un museu que a més està molt relacionat amb la cultura marítima, i nosaltres podem fer aquesta aportació amb les eines que en algun moment hem aconseguit generar un vídeo a través d'una subvenció d'un projecte que ens han donat fons per fer aquest vídeo, intentant-ne fer així. Però nosaltres realment no tenim molts recursos, no tenim diners que ens vinguin de ningú lloc, sinó que el que anem fent és posant les nostres hores, demanant projectes i intentar generar, perquè moltes vegades els projectes són totals, de dir, com el del vídeo, podeu fer aquest vídeo, no ens van donar aquests diners, però ens van pagar que ens feia el vídeo, doncs tira. Però a vegades els projectes són al 50 o són al 20, llavors has de fer també altres activitats que et permetin arribar a poder fer aquests projectes. I és una mica com tot el cercle, que al final les sortides de pescar i els itineraris i les coses que fas, com que petits grups d'escolars o visitants que venen. També treballem nosaltres molt en projectes d'inserció social, és a dir, projectes que el que també volen posar en valor que és la cultura de l'esforç i de la tradició, i llavors servir, i no només també a la part de l'ingredient, que és el peix, sinó a dir, escolta, me'n recordo una noia que em va dir, pero profe, esto no es un negocio, porque, a ver, yo he contado que la barca vale esto, pero que dèiem, no es un negocio, però és una eina, o sigui, al final una eina mai serà potser un negoci, a dir, em faré superric amb això, però és una eina que et permet dedicar la teva vida a algú i poder viure d'això, Doncs una mica també reflexar aquestes coses, que potser en la societat actual no són tan evidents com haurien vist. I llavors que tot això desencadenya una mica amb tots els projectes que tenim de recerca i de patrimoni, una mica amb dos objectius, o sigui, el que no es perdi, el que estem vivint i també el fer d'altaveu, però clar, amb els medis que nosaltres tenim, que potser és que ve un noi que diu que està superapassionat i que vol sortir a pescar i que ell fa fotos i que després es queda i podem fer unes entrevistes. Llavors això ho oferim al Museu Marítim i la Imma em diu que guai, ho posarem en aquest banc perquè així no es perdi i tots hi tenim accés. Llavors algú del museu diu, ostres, podríem fer una exposició. Doncs mira, anem a investigar més aquesta part que no teniu tant. Per exemple, vam començar molt amb la gent gran, perquè, per motius evidents, que alguns de fet ja no hi són, i després vam anar fent grups, els nouvinguts, les peixaters, i també, per exemple, tota la part de les dones, que costa molt arribar, vull dir, totes els moviments coneixem, però és com molt difícil, vine al moll i fem una entrevista. Jo què haig d'explicar, a mi ja em diràs, no tinc cap interès. Com que no tens cap interès? Vinga, va, que no sé què faré, què tal. Doncs totes aquestes coses acaben en tota aquesta part com de més de patrimoni en la nostra modesta aportació, que evidentment no som un museu ni som una entitat que tingui tots aquests recursos. Clar, què ens passa? Una mica com per acabar tant el cercle, per nosaltres sempre el focus i l'objectiu és que la venda de peix en general, no cal que sigui ni de la platgeta, ni del Nus, ni de l'Hòstia, ni del Port de Barcelona, augmenti. És a dir, si fem un sopar gastronòmic, que a més, que ara us explicaré el projecte dels sopars gastronòmics, però l'objectiu no és un dia en el que cuinem bròtola i ja està. L'objectiu és que al final la gent coneixi la bròtola i pugui veure la bròtola com una alternativa al lluç i és una
un peix que és molt més econòmic però que alhora és sostenible perquè el pesquem quan pesquem una gamba vermella, que és un peix molt comercial, no? Ser sostenible és d'alguna manera també tancar aquest circ, clar, i explicar això i poder menjar perquè la gent també acabi menjant, perquè si acabem fent tot això i tothom se'n va a la idea que se'n va amb una postal ben bonica, però després menjarem tots al McDonald's, doncs no hem fet res, no? Perquè al final ha d'acabar tot amb que una mica el cicle es sostingui i acabi tot tancat. I sobretot també que, clar, cada una de les activitats, per exemple, té aportacions al món de la pesca, no? Sí, quan es fan les botelles de pescaturisme, tot l'import va al barco, no? Es paguen totes les taxes necessàries i tot. A la part dels itineraris es fa una aportació molt significativa a la confraria de pescadors, no? A totes les parts que hi ha una activitat, jo què sé, teníem una que anava un pescador a fer la narració, doncs era aquest pescador, no? Que al final, aquella persona que decideix donar les seves hores i fer això, té un extra fent allò. No és que al final és una estructura que s'ha de mantenir i res, però clar, evidentment costa mantenir. I d'alguna manera, espera que, clar, aquí, bueno, jo ara no sé si funcionarà això. No, internet, si no ho tens descarregat, ja no, el podria haver portat a part, però no m'hi he pensat. No, perquè... Una pregunta, aquest peix que mengem... Sí, espera, que em vaig apuntar perquè se queda el quadre, perquè ara, el proper dia, perquè ara, si el tinguéssim aquí, podria fer la foto i mirar-lo després. Vale, així m'ho apunto. Digue'm. Està congelat el barco ja, perquè jo a veure, és que això no ho entenc, no sé com funciona. Està congelat, no està congelat. Ho he de descongelar, si ho torno a congelar, me fa un lío. El peix que surt d'aquí, d'aquests pescadors d'aquí, ni està congelat ni té cap tipus d'additiu. O sigui, això... No té temps. Ni té temps ni a nivell de la normativa és permès. I puc garantitzar, jo estic segura que a nivell d'inspeccions estan igual que a Barcelona o semblant. Sí. Per tant, no hi ha cap tipus d'additiu, no hi ha manipulació, no ve de res d'un dia per un altre, perquè a més no hi ha la capacitat, no hi ha càmeres, no hi ha res. Això és molt important, qualsevol. Clar, això és el que perquè és una ignorància. Això és el que jo li parlava. Quan vaig al mercat li veig un litrero enorme. Ja lluitem, amb els Això no. Perquè jo ja dic, ha de ser, a més de ser amb lletres grosses perquè jo ho puc llegir. O almenys que no els permetin posar-ho en petites, no? O sigui, hi ha gent que conec i veig que... Clar, el més típic és la sèpia congelada. El mateix problema és que la venen congelada. Si hem de congelar, si ho mengem congelat, Al final, això que parlàvem al principi, això que els he dit, en plan, no és que sempre són tots uns rotllos, però que sempre, una de les coses que sempre acabo explicant és 3 tipus de pesques en general, que és baixura, local, proximitat, altura i gran altura. Sí, però per la gent com jo, que va al revés, això que m'expliques no sé ni idea, no tinc idea. Altura, baixura... Groenlàndia, Galícia Sí, però vull dir... Clar, tot el que són... A mi m'interessa saber si aquell peix que compro, que me val 10 euros, no està congelat. El que és d'aquí, el que tingui una etiqueta, que sigui d'aquí, i d'aquí vull dir, de Tarragona, de la... Que tingui una etiqueta. La Patmella, que sigui d'aquí, i no pot ser congelat. Igual com aquestes coses, o s'hauria de tindre una etiqueta o alguna cosa... No hauria de tenir, és que ha de tenir, o sigui, és que legalment... Però això ho posa, al mercat ho posa. Sí, el que passa que... I també és veritat que qui ven peix de proximitat local la té perquè la té i el que no ho té la m'agrada més. Llavors això, és que a una senyora em va dir, bueno, és que jo sempre que li pregunto al meu peixater d'on és, mira cap avall. Dic, pues malo, perquè jo les peixateres que conec que van tot el dia, ja sigui a Arenys, a Barcelona, a Vilanova o a l'Ametlla, ja t'ho diuen ja, ostres, ara estan sortint vaporetes a la ràpida. I no se n'amaguen, per què? Perquè ja ho estan fent bé els que se n'amaguen o els que posen l'etiqueta ben amagadeta o no la posen o tal, o quan llavors mires la data no t'acaba de dir. Home, el que està clar és que si hi ha veda i tens maire, dius com és que hi ha maire? Si hi ha veda. Bueno, però pots acabar... Sí, però això sabeu vosaltres.
Però per això estem aquí, vull dir que nosaltres també ens hem de, no podem fer tot les pescadores que a sobre que surten a pescar, munten aquests projectes, vull dir que ens hem de formar, no? I hem d'aprendre i comprendre les coses. la venda de peix, allò que hi ha la venda de peix. Sí, però ens hem de dir nosaltres, ei, quins peixos són de temporada? Què tens que sigui fresc? Explica'm, d'on ve el peix? Hauríem de fer com una espècie de tancament, de dir això és això, això és del nord, això és... Això hi ha gent que ho fa, per exemple, hi ha supermercats que van a Llotja i que ho fan, que et diuen això és d'aquí, això no. Però clar, també això és d'aquí, de quin dia, no? O sigui, que jo m'ha passat, un dia estava de vacances, un dia vaig passar en un súper i dic, ostres, no... Dic, doncs mira, no té tan mal peix. Jo mai compro peix i tal. Llavors, al cap de 2 dies vaig tornar a buscar alguna cosa i era el mateix, que feia 2 dies i feia pena. Però els ulls ja no deien els mateixos, del peix. Ni els ulls ni res. Sí, és que el musclo estava sec, trencat, obert. Clar, Això vol dir que no venien gaire. al final, bueno, però, i al final també lluitar una mica que, o sigui, hi ha moltes coses aquí, de que el que podríem aportar de com s'hauria de vendre el peix, no? Però aquesta cultura, no?, de també que el cove ha d'estar a tope, no? El cove, vull dir, la parada ha d'estar a tope. Jo passejo pels mercats moltes vegades, cotillejo, però a mi també, però quan vas al mercat un dissabte al migdia i veus una parada que està plena, és d'una o tal, què passa amb aquest peix? Doncs aquest peix passa animals, llavors jo no compro el peix a la parada, però em refiaria molt més d'aquelles que quan està i quan no tal, o aquelles que sempre tenen bròtola, o aquella gent que tu veus que ells tenen calculat una mica el volum que van el volum, vull dir, sempre una mica més o una mica menys, però ells ja tenen una clientela, per tant, ja van a buscar allò que la seva clientela. En canvi, aquelles parades que veus que sempre tenen de tot, doncs, a veure, és que no hi ha... Bueno, això és com la fruita de verdura, si tu vas i sempre tenen de tot, doncs han de tenir una càmera ben planeta, llavors això implica el que implica, que després té la qualitat que té, la procedència que té, i, bueno... Llavors, nosaltres jo crec que com a consumidores ens hem de preocupar de... O sigui, nosaltres com a pescadores hem de donar les eines, o sigui, us hem d'explicar quan estem de vera, quan estem de vera. Hem d'intentar veure que avui fem un vídeo sobre la bròtola, fem un vídeo sobre la llampuga, sortim a la ràdio i parlem d'això, anem a Fórmula Estona a parlar d'allò, però després nosaltres com a consumidores també hem de saber on estem comprant, no? O sigui, aquí estem donant els nostres diners, és a dir, si jo sé que hi ha una peixatera o un peixater que cada dia va a Llots i tal, o algú que potser és un supermercat o un lloc que dius, bueno, aquí on estan els meus diners? I després preguntar, no?, el que dèiem, sabem que han de tenir les etiquetes, però igual no les tenen. Bueno, és que si no les tenen ja una mica, ja sabem que la cosa no funciona. Ara busquem l'etiqueta, Però igualment preguntar és una cosa, o sigui, quan algú et sap d'on ve, o sigui, és que tu li veus a la cara i forma part, o sigui, nosaltres, per exemple, quan vam crear la platgeta, una de les coses que teníem molt clares és que no volíem ser una competència contra les peixateries, tot el contrari, és a dir, i de fet per això no tenim parada, no? La gent em diu, però no tindríeu parades, tindríem menys problemes logístics, segurament si tinguéssim una parada, i no puc garantir que en algun moment no n'acabem tenint, perquè les coses també, desgraciadament, en el meu vivint, han de ser rentables econòmicament. Però la idea no és que la platgeta serveixi com un element per fer competència a les peixateries, sinó la final de la platgeta és evidenciar, o sigui, portar la informació de què està passant en els vaixells de pesca i fer que aquelles peixateries que ho estan fent bé, que la gent se n'adoni, que vegin que això, si la platgeta fa molta difusió cap a mar sobre la bròtola i veiem que en una peixateria de bròtola o canana o sorell o una d'aquestes coses que només es poden trobar en una llotja, ja és un element en el que estem contribuint. I per exemple, parlo de la bròtola o també de la moixina, que és un tipus de tauronet, que nosaltres, sí, fa molts anys... A baix ho veuràs. No ho hem fet només nosaltres, Perdona que t'ho digui, però haurem de... perquè a les 7 tanca el museu. Vale, doncs ara ja acabem. Però d'alguna manera fent aquests, no? O sigui, jo entenc que nosaltres som una petita gota, i tots contribuïm i acabem. Per què? Doncs perquè al final la peixateria tingui que haver-hi
aquesta bròtola o aquesta moixina, i perquè al final aquesta moixina no es pagui a €1 o €2, sinó que acabi pagant-se a 9 a 10, que és el que el pescador també necessita, perquè si no el que acaba passant és les moixines no les netejo, perquè com no me les paguen, doncs no les netejo i me les quedo jo a casa o les tiro per la borda. El que hem d'aconseguir és al revés. O sigui, tot allò que estigui pescat, que això ja en pesca local es fa molt, s'aprofita, o sigui, molt clar, és que activar el salari, quan tu ja, encara que hagis pescat un rap, vens un rap, no? Però una mica, d'alguna manera, és aquesta part, no?, de com apropar. Si quan sortim d'aquí he aconseguit que vostès preguntin d'on ve això, i per què no tens canana, i ara no estàvem de veda, i no sé què, Ensenya'm l'etiqueta. doncs ja hem aconseguit una miqueta més, no? I segurament allà ja segur que aconseguirem alguna altra. Però d'alguna manera aquest és el nostre objectiu. I jo amb això de la competència d'espaçateria sempre deia el mateix. Ojalà un dia la platgeta no tingui cap raó de ser perquè tothom ja està menjant peix de proximitat, tothom sap el que és una bròtola i aquí ningú amaga res, ni emmagatzem, ni compra només bròtola un dia i no va venent, sinó que tothom ve les coses de cada dia. Ojalà, podem dir, mira, la platgeta plega perquè és que el mercat està tan ple de plens de proximitat i els pescadors estan tan ben pagats que, escolta'm, no tenim res més que fer, xau. Ojalà, perquè al final un negoci com la platgeta en el que busca, ho portem a casa, no regategem amb pescador, o sigui, intentem sempre pagar un preu just, no acumulem les coses d'un dia a un altre, no es compra molt quan n'hi ha, llavors es guarden càmeres, les càmeres queden netes d'un dia per un altre. Només s'agafa allò que ens han demanat, és a dir, no és allò, comprem llums i ja veurem, no, sembla, ja comandar llums, sempre són alguna coseta, no? Però volums petits, no es neteja, no és que ens posem a netejar, no? Em fa molta gràcia això que anava per internet, no? Que veus algú amb un calaix i diu, no, mira, hem netejat això, ho hem ficat tot com preparat per vendre online, o hi ha una peixateria que fa, no, el calaix de... Dic, ostres, però si tu has fet 50 quilos de maire avui filetejar i l'has envasat al buit, m'estàs ensenyant la foto, vol dir que o la vens tot avui o això ho vas venent, no? I llavors, bueno, d'aquestes coses ens hem d'anar fixant també, no? Que sí que està molt bé que una peixatera compri molt nova, però si no ho ven, llavors hem d'estar a la guai. Doncs una mica és això, o sigui, la platgeta d'alguna manera amb aquests models és un model com més complicat, però ja està bé que ho sigui, o sigui, ja està bé que no faci competència a la peixateria, però també que faci una miqueta de, bueno, que les peixateres que ho fan bé, nosaltres fem moltes col·laboracions amb peixateres que ho fan superbé, però les que no, també que els hi ressoni alguna cosa de dir, bueno, no estic complint amb la meva part, no? M'estan preguntant per aquí peixos que jo no tinc, o m'estan preguntant informació i jo no ho sé, no? Hi ha peixaters que no et saben dir si estàs a bé o no. Doncs, bueno, també els així els felicitem una miqueta de pressió perquè s'actualitzin, no? Bueno, jo una mica, la idea que us vam explicar és una mica portar-vos això. Bueno, si necessiteu més info o així, vídeos així, nosaltres intentem ser prou actives a les xarxes socials perquè jo a vegades ho puc dir una mica, però bueno, és el que hi ha, perquè a vegades no em queda gust, però també toca el que toca, perquè és una manera que també és un gran element de difusió. És a dir, la sort que tenim actualment, tot i que la pesca està com està, és que sí que tenim una cosa que són xarxes socials, que podem arribar a molta més gent d'una manera amb poques eines, amb poc pressupost, no? Llavors això és el que nosaltres intentem fer, no? Amb col·laboracions amb instituts iguals audiovisuals, amb projectets amb el territori, intentem això, per tant, si ens voleu seguir xarxes socials i preguntar-nos més coses o us envio el link del vídeo o qualsevol cosa, El Contacte Tarragona, el Contacte Tarragona, podria fer alguna cosa d'aquestes per explicar tot això a la gent. Havíem de fer una entrevista en principi. El Contacte Tarragona, jo penso que seria interessant, perquè és d'això que es veu. A TV3. I quin és el vostre Instagram? Com a la platgeta és la platgeta, tal qual, i cap a Maris, cap a Mar BCN. I una cosa, ara que fa el desconeixement. Sí. Digues. Que els pescadors, o sigui, jo entenc que un pescador de Barcelona té una àrea de pesca o pot venir a pescar a Tarragona? És com diferent del tipus de pesca.
No es pot anar a pescar a qualsevol lloc. No, sí, aviam, per exemple, l'encerclament, o sigui, són els que pesquen per la nit, que pesquen sardina, salitó i sobretot peix blau. Llavors, el que busca l'encerclament, que és com que encercla el peix és molt més, els pelàgics se'ls que es cuen molt més, no? Llavors sí que a nivell d'encerclament, els vaixells d'encerclament no sempre han de fer port al seu port base, diguéssim. O sigui, per exemple, si un vaixell d'encerclament es fa de dia i estan seguint a Móra Blanes, van anar a Blanes i estan pescant per allà i llavors venen a Blanes. Llavors, quan abans hi havia molts vaixells d'encerclament, sí que es veien com, no? O sigui, tota la sardina que estava a la Costa Brava, o sigui, quasi tots els pesquers de Catalunya estaven a la Costa Brava i es anaven movent. Actualment ja queden menys i no es mouen tant, no? En el cas de l'arrossegament, sí que no és permès tornar a un port base que no sigui el teu port base, perquè el que s'autoritzen són cadalers especialitzats. És a dir, per exemple, nosaltres a Barcelona, o sigui, no sé si específicament com a normativa tens prohibit anar a un altre lloc, però el que passa és que també, com per limitacions d'horari, tu estàs limitat al que estàs limitat. És a dir, nosaltres podem pescar a Arenys, els calàpics d'Arenys i els calés de Vilanova. Tothom d'arrossegament a Barcelona acaba pescant els calés del Garraf, però perquè hi ha un tema de temps, de que per anar al d'Arenys has de sortir del port, tornar a passar per Barcelona i arribar a la part amb els horaris que tens no et dona temps. Però, per exemple, llavors els arts menors encara tenen més mobilitat d'horaris, no? Perquè els encerclaments d'arrossegament tenen un horari molt definit quan han de tornar a port, els arrossegaments han de tornar al port base, excepte si hi ha una dificultat tècnica. Si nosaltres estem a prop de Vilanova i ens falla el motor, però has de fer papers, diguéssim, has de demanar permís, has de tal. En canvi, els encerclaments, si se'ls fa de dia i estan a Vilanova, per anar a Vilanova i venen a Vilanova. Però jo el que crec que està passant més és que cada vegada més intenten tots fer base en el seu lloc. Sí que hi ha gent que és com més nòmada, diguéssim, com que té més tendència, doncs igual es passen tot l'estiu a no sé on o donant voltes, i hi ha gent que té més tendència a tornar a casa. Moltes vegades també per un tema familiar, dir, escolta, jo vull dormir a casa meva, i com que voldré dormir, prefereixo fer una hora més de navegació i arribar una hora més tard, sempre que t'ho permeti els teus horaris, i deixo el barco a casa i no em vaig a casa meva. Però abans no, abans era molt habitual, per exemple, que la gent jove sí que eren els encerclaments per fer vida per tot arreu. No? A l'estiu els encantava a més que hi hagués molt peix blau a la Costa Brava, perquè així estaven per Lloret, per Blanes, per no sé on, i després quan els anaven fent grans i tenien família, normalment passaven a l'arrossegament, que és més així, ara ja. Llavors, perquè ara recordo un cop que vam anar a Eivissa, i estàvem allà amb el port. Fa poc? Fa pocs anys? Sí, un parell d'anys. I vam trobar, hi havia uns pescadors que eren de l'Ametlla que venien a Eivissa. Això a Tarragona s'ha fet molt d'anar a les illes, quan aquí hi ha hagut males temporades. Sí, en línia recta. Ha de ser com requerit, no és que jo m'aixeco i no vaig a Eivissa, però el meu pare també, de fet jo vaig néixer, el meu pare estava pescant fort, o sigui, estava fent temporada a les illes. Normalment les illes també era un lloc on hi havia pocs vaixells de pesca i que com que és un espai bastant de zona de migració, o sigui, bastant de zona de pas, hi ha moments en què hi ha molta pesquera. No sé internament, o sigui, normativament com funciona a nivell d'administracions, però el que passava com internament és que hi havia una espècie de crida, en plan, ara estaria bé, o sigui, no hi ha peix a Catalunya, però, ostres, a Balears molt, llavors i anaven les barques grans. El meu avi anava moltíssim. I aquí també. Per això et preguntaves... No, els de Tarragona, els de Tarragona. Que Tarragona està a prop, que allà baix encara està més a prop d'Eivissa. Clar, per això et dic... Aquí a Mallorca s'anava, a Eivissa no, aquí s'anava a Mallorca. El meu pare havia anat bastant a Mallorca, però el meu avi molt a Menorca. Bueno, suposo, aquí perquè suposo que va haver temporades que aquí no hi havia peix i llavors van anar les barques grans, però estic parlant dels anys 60, 60-70. Se'n anaven a Mallorca. Clar, jo crec que l'època que, per exemple,
als anys 80 s'havia fet bastant, però també era diferent, com eren les llicències i tot, o sigui, hi havia com molta més possibilitat. Sí, no és el mateix que ara. Podies, no sé, una temporada estar a l'arrossegament i després demanar la llicència d'encerclament i no sé què, ara aquella llicència és molt difícil moure-la i la gent que té llicències que encara es mantenen per usos i costumbres i ara estan molt ben... Sí, els temes una mica de les llanquetes o els temes dels menors. Però en aquell moment, a més, era això una mica que de fet, si no hi havia peix, llavors hi havia, jo no vull dir com un efecte crida, però sí que és en plan que marxaven com tots, i de fet l'època, mira, el meu pare és dels 50, el meu tiet del 40 i pico, llavors jo el que he sentit és que quan tenien 15 o 16 anys, si no volien estudiar o el que sigui, se n'anaven a les illes a aprendre, o sigui, a les illes que els ficaven en el barco de la família o en un altre barco, i així era com una espècie de mili, diguéssim, d'aprenentatge, no? De dir, et tocava estar allà amb tothom i pescar un muntó i treballar moltes hores i res d'estar amb la mama i d'estar a casa i llavors tornaves com curtint, no? Llavors moltes vegades quan tornaves ja era en plan, vale, estàs preparat per aprendre a ser patró, estàs preparat per, no? Emprendre, o sigui, posar una miqueta amb la part com més I els barcos que fan això, com aquell que té de l'ametlla que a Eivissa, o sigui, poden fer, entenc que van a l'ametlla a Eivissa, pesquen, venen a Eivissa i d'Eivissa a l'ametlla i venen a... No, fan com temporada. Es quedaven allí durant un mes o el que fos, i llavors tornaven. Sí. Jo no sé ara, darrerament, per exemple, a Barcelona... Molt a saco, no? Però és que no pots. Però això no pots promoure, Si no és que tu diguis, m'aixeco i me'n vaig a pescar a Eivissa. No has de modificar on vas a pescar, no? Sí, jo crec que es va demanar, permís. No, però a veure, si tu surts al matí a pescar a Tarragona i a les 5 has d'estar a port perquè més tard et penalitzen, és que no pots anar a Mallorca, és que és impossible. Ara, una altra cosa és el palangre. El palangre sí, el palangre està 2 o 3 dies a la mar i pot estar fins a Mallorca i llavors o a Eivissa, llavors torna, però és que aquí no té els horaris, és per la subhasta. I a més perquè tenen un temps, perquè si no si podia fer 3 vols o podia fer 2 vols. Abans també, ja portes diversos sistemes de geolocalització, vull dir que antigament sí que es feia una mica... O sigui, aquí el que... És com perquè tothom tingui el mateix temps de pesca i tothom arribi com a l'aeroport. Perquè tothom només faci una passada... A veure, els únics que no tenen un horari aquí a Tarragona, els que no tenen horari d'arribar són els d'encerclament. Poden arribar a les 9 o a les 10, no tenen horari. Sí, bueno... No, aquí no tenen. Jo no sé si en tenen o no en tenen, el que és veritat és que... Però no poden arribar a les 4 de la tarda. No, home... Però perquè l'horari et ve marcat per la llum, diguéssim. No, perquè vull dir que els de l'arrossegament, si a les 5 no estan aquí, no sé si són les 5, tenen penalització, perquè la subhasta s'acaba a les 6. Els de l'encerclament, el peix ja està tot venut, és a dir, mai tan ben dit. Tenen un acord i el peix ja se'l queda una sèrie de supermercats, crec, i ja no fan la subhasta és tancada. Nosaltres sí que fem, en el nostre cas, la subhasta de l'encerclament sí que és subhasta encara, però sí que és veritat que és una situació com més de majorista, així com la de la tarda hi ha majoristes, però hi ha supermercats, però també hi ha minoristes, el matí sobretot és bàsicament majorista, i sí que és veritat que funciona una mica com que quan es fa de dia tothom va arribant i sí que per una situació del tal ha fet l'últim d'esto i ja està arribant més tard, tothom s'espera. Però sí que no et sabria dir si és realment o sigui, no tenen una horari tan marcat com els de la tarda, segur, però perquè jo crec que llavors a certa hora ja no pots pescar. Entre les 8 i les 10 arriben. Sí, llavors pot ser que un dia tots arribin a les 7 o pot ser que un dia tots arribin a les 9 i mitja, però que més o menys, o sigui, és una situació bastant... Llavors el que són els menors i els palangres i el maixocram, poden més o menys durant tot el dia. El que acaba passant nosaltres és que normalment venen a la tarda, o sigui, per molt que ells arribin a les 12 del migdia. Sí. Llavors esperen a la tarda i que sí que hi ha com un ús de que arribin quan arribin, vinguin quan vinguin, els menors passen per davant dels quillats, dels arrastres,
perquè té menys capacitat de venda, tot. Aquí també. Aquí les últimes barques són les grans. Llavors el subhasta abans entre la gent que ve les menors que l'altre peix. Però bueno, abans vol dir entre 4 i les 6, eh? Ja, però que hi ha com les franges. Clar. Tu saps que si vas primer, ja la primer Per exemple, a la Ràpita, que hi ha molt peix, diguéssim que hi ha moltes embarcacions, sí, doncs primer comencen per fan també la part del marisqueig i tot, però clar, també és per un tema de que quan arriben els arrossegaments, els quillats, també ells aprofiten fins a l'últim moment que poden. És que les barques grosses són les últimes que arriben. Per exemple, si han d'arribar a les 5, doncs fan des de les 3:30 venen tota la resta, llavors saben que, a menys que hagis tingut un problema i hagis hagut de tornar abans, doncs saben que els arrossegaments, els quillats que se'n diuen, arribaran més cap a 5, 5:30, fins a l'hora límit que tingui cada port. Però una mica també funciona així, si un port no té molts arts menors, comença a la mateixa hora i els arts menors s'adapten. En canvi, si un port té molts arts menors, com és això, com és la Ràpita, doncs llavors comença la subhasta, ja calculo més o menys. Més o menys a totes les famílies ja s'han inclòs les dones, llavors són a càrrec d'autònoms, diguéssim, laboralment funcionem com a autònoms i som responsables legals, tenim el nostre certificat digital com a tal, però sí que ens fan fer formacions específiques, com la millora o així. Jo, per exemple, ara estic fent unes formacions, com que és la mateixa formació que fa la marineria, una mica per també estar assabentada de tot, perquè ara, sense aquestes formacions, no et deixen embarcar-te. Abans, quan meva mare es cansava de veure'ns allà a l'estiu, ens fotia a la barca, ens desfetalgués i ens fotíem allà amb la lletera i ja està. I això que és embarcar, que és clar, ara mateix ningú es pot embarcar en una embarcació si no està al mandat del rol, que està al mandat del rol, has de tenir tots els requeriments com a mariner, encara que tu vagis una mica a visitar. Fins ara, com que el meu pare sempre era el que s'havia embarcat, si havien de provar un art de pesca o si havien de fer qualsevol cosa a bord, doncs, jo fa molt temps que m'havia embarcat, però últimament no gaire. Llavors, com que ara pinta que hauré d'embarcar, doncs m'estic traient totes les titulacions, però no hi ha res, a nivell d'armadora no tinc una titulació. En un vaixell de pesca a prop sí que fan falta moltes titulacions, això és una gran discussió que tenim aquí. Doncs que per embarcar algú en un vaixell de pesca cal que tingui la cartilla marinera i per tenir-la necessita haver fet el curs de mariner pescador i a tenir la seguretat en el mar, contra incendis i altres procediments. Això com a mínim, com a mariner. Després, com a patró, necessites tenir el patró polivalent, el curs de patronia polivalent o el costaner, almenys el de patró litoral costaner. Hi ha altres, hi ha el de cabotatge, o sigui, hi ha titulacions superiors, però com a mínim són aquestes. I per anar com a mecànic pots tenir el títol de mecànic naval o pots tenir el polivalent. I això és una dificultat, perquè actualment a nivell de canvi generacional la major part de les nostres tripulacions són d'origen africà, sobretot. Hi ha alguna cosa que ve del Perú, alguns elements, però jo diria que per exemple a Barcelona, a tota la marineria hi ha un noi que és del Perú i alguna altra vegada que hi ha hagut algú de Colòmbia, però una persona. En canvi, de Senegal, de Gàmbia, de Marroc, sí que hi ha molta facilitat. Llavors, el que són perfils que tenen l'ofici, que saben pescar superbé i ja vinguin del seu país d'origen amb aquest ofici, o ja que van començar allà i l'han acabat de desenvolupar aquí, o sigui, hi ha gent que porta molts anys aquí, però sí que la part de l'idioma i la part social d'estudi és una barrera. Llavors, que estem intentant treballar una mica que no és una qüestió de posar cursos, sinó també de treballar a nivell d'inserció social, de suplir aquesta bretxa d'idioma i també la bretxa una mica digital, que és difícil accedir a les formacions, és difícil tenir accés a tota aquesta titulació. Jo estic a la introducció, però us explico una mica, per exemple, nosaltres, quan parlem de pesca, jo us explico una mica el que és opinió meva, Cristina Gavarró. Quan parlem de pesca tenim 3 tipus de pesca. Tenim la pesca local, la pesca de proximitat, la pesca d'altura i la pesca de gran altura. La pesca local és la que tenim a tots els ports de Catalunya. A Catalunya no hi ha altura ni hi ha gran altura. És
uns barcos que siguin simplement arrossegament o els menors quan hi venen en 24 hores, més o menys. Al nord hi ha, o sigui, a Port de la Selva així, hi ha excepcions que els hi permeten allargar una mica, però bueno, això. Pesca de gran altura és el que es fa al mar del Cantàbric, que són campanyes de dies, de 10 dies, 15 dies, 3 setmanes, i es torna. I després hi ha la pesca de la gran altura. La pesca de la gran altura, i ara torno, no és que s'imagina la que està dient el tema de la migració. La pesca de la gran altura són tots aquells vaixells que surten un dia i potser no tornen al cap de 4, 5, 6 mesos. La tripulació marxa i no torna fins que el vaixell torna o intercanvien tripulació, però és més difícil. Són vaixells que van pescant a llocs molt llunyans, a cadascun molt llunyans. Són aquests, per exemple, l'últim accident que hi ha a Santiago de l'any, no sé què, doncs era a gran altura, que pot ser que sigui un vaixell espanyol, una bandera espanyola, que diuen, però normalment és la tripulació de Galícia, és una tripulació que normalment és del mateix lloc. Llavors, aquests vaixells, n'hi ha molts que tenen llicències en llocs i que treballen molt bé, hi ha altra gent que no treballa també, que se'n va potser a països que hi ha una venda il·legal de llicències on no podrien pescar aquest tipus de vaixells, però acaben pescant en caladers que són caladers locals, en països que potser a nivell polític no s'està fent un control de realment quin és el volum que s'està pescant i per tant s'està esquimant el recurs pesquer d'aquell país i que inclús hi ha bastantes dificultats socials a nivell de que quan hagi faltat alguna tripulació adquireix una tripulació local però sense cobrir els mínims socials que es requereixen aquí. Llavors, què passa en aquests països? Hi ha grans vaixells amb l'arrossegament aquest que parlem com superindustrialitzat, que va a una espècie, que acaba amb tot el que hi ha, que és igual a quin tipus de sorra, quin tipus de fons, i que no practiquen tornar a aquell país perquè l'únic que volen és treure el màxim profit d'aquesta campanya, llavors tornen a l'estat al que pertany la seva bandera i trobem aquest meravellós lluç a 4 euros quan dius com pot ser, si aquí m'estem dient que val 19, no? Doncs és per això. Però clar, la conseqüència directa d'aquest tipus de pesca té en aquest país no és només que només aquí ens entri un lluç a 4 euros o a 5 o a 6, i que aquí amb els nostres requeriments, amb el preu de nostre gasoil, amb el preu de la seguretat social, tot, nosaltres l'haguem de vendre a 19, a 20 o a 21, no és només que per ens fem aquesta competència, que el nostre peix només representa el 20% de tot el que mengem a Catalunya, sinó que a sobre, en aquests països estem creant un impacte que estem acabant amb els recursos que ells tindran els anys que ve, però que quan surten aquests pescadors locals, o sigui, els mateixos com nosaltres, però en aquests països, que no aconsegueixen pescar, que no poden competir amb aquestes grans pesqueres, a sobre els estem traient a la seva alimentació, perquè en segons quins països, sobretot els que tenen tradició de pesca, la proteïna del peix és el 90% de l'alimentació d'aquests pobles. És a dir, no només els estem traient la part del negoci, de dir pesco peix i el venc per guanyar-me la vida, sinó que a sobre no tinc ni el peix per portar la meva família per menjar. Llavors aquesta gent què fa? S'agafa i venen cap a Europa, moltes vegades il·legalment, i arriben aquí i es troben amb que no poden pescar perquè els falten les tripulacions. Llavors apareixen, no? Indignante, manteros, i dius, ja, però és que nosaltres no tenim gent per sortir a pescar i en canvi, ens trobem que hi ha una gent que sí que tenen l'ofici, que sí que han vingut aquí deixant les seves famílies enrere, que no és el que els venia de gust fer, i a sobre venim aquí, els estigmatitzem, no els deixem pescar i quan decideixen fer una altra cosa per guanyar-se la vida, a sobre els critiquem. Vull dir que em sembla ja com un surrealista. Llavors, a mi m'agrada explicar-ho perquè a vegades sembla que jo el que defenso sempre és la pesca local. La pesca local que conec és la de casa meva, sobretot Barcelona, però costa catalana, i ja intento també aprendre cada vegada més del que hi ha. Però al final el que jo estic defensant una mica és la pesca de proximitat, i si això és aquí al Senegal, al Marroc o a Gàmbia, em sembla que és el que ha de ser, no? D'alguna manera cadascú tingui una cura del seu entorn i que el faci servir pel que és per guanyar-se la vida, però clar, els pescadors el que fem és pescar, però volem continuar pescant molts anys, perquè nosaltres no sabem fer una altra cosa. Llavors, jo vull que els meus fills també, si volen, puguin pescar, però clar, per mi és del meu interès
que continuem mantenint tots els recursos pesquers i socials sobre el món de la pesca, i tradicionals i culturals. Per tant, jo intentaré, no anar a caleres on no toca, intentaré anar a fons on no estic bé, intentaré utilitzar les malles que calen. Nosaltres, per exemple, estem treballant amb elements que no són obligatoris, és a dir, portes voladores que no toquin al fons, o sigui, tipus de carros de gamba que treballen al fons, estem fent més vera de la que ens reclamen oficialment. Per què? Perquè nosaltres volem pescar, no pescar més, sinó pescar millor i més sostenible, però en canvi nosaltres hem de lluitar, la nostra competència no té aquests requisits, no? I això jo crec que és una cosa compartida amb tot el sector primari, no? Vull dir que al final, en quin món estem, no? Com estem? I no és que defensi la pesca només de Barcelona o de Tarragona, sinó que jo defenso el pescador local, no? El que es guanya la vida fent això i que és una manera de viure, no? I tot això és una mica d'això, perquè al final és com una mica surrealista, no? Que tinguem problemes generacionals per tirar endavant, que la gent jove no vol sortir a pescar, però sí que hi ha una gent que podria pescar però no la deixem pescar perquè no li deixem treure's els títols, i a més quan els deixem treure els títols moltes vegades ens posem dificultats, i després inclús per tota la part de les titulacions, moltes de les titulacions, o algunes de les titulacions inclús es requereix la nacionalitat per exercir-les. O sigui, un barco amb bandera, són lleis marítimes molt... Però si no tens que tenir la mateixa nacionalitat que la bandera del teu vaixell, llavors, clar, tots els que m'han migrat tota la vida, la meva família, per exemple, era originària d'un poble d'Andalusia que era Castelldefels, i venien a fer la temporada. Ja el meu avi ja es van quedar a la Barceloneta. Al principi vivíem a la platja, a Barcelona, feien el que podien, però anteriorment es feia d'anar fent temporada, no? Hi ha gent del port que és de la Cala, no? De l'Ametlla, hi ha gent que és més de la part d'Arenys, de la part de Roses. Al final som un tipus de famílies, de comunitat, vull dir, de comunitat pesquera, que estem fets de gent de tot arreu, de sempre, no? Vull dir que per tota la part aquesta cultural sempre s'ha fet, es feien els plats més catalans, es feien els plats més andalusos, i ara mateix es fan els plats també africans, no? Jo sempre explico, abans la despesa del cafè amb un vaixell és molt important, no? Però ara la dividim entre cafè i te, no? Vull dir que està molt bé, vull dir que hi ha un dia que es fa cuscús, i un altre dia que es fa pasta, i un altre dia que es fa arròs rossejat. Bueno, doncs tot al final és cultura, no? Però tot i així, el moment en què estem no sempre ens acaba deixant superar-ho. Clar, és que el plantejament que fas tu, clar, jo el veig diferent de com és aquí a Tarragona. Aquí a Tarragona, les barques, o sigui, els armadors i els patrons, són pràcticament tots d'aquí. Sí que hi ha una part, aquí a Tarragona van vindre molta gent de Garrotxa. Sí. Llavors... La meva àvia és una Garrotxa, l'altra vegada. Doncs sí que evidentment que hi ha molta gent que és emigrant i ara està a les barques, però els patrons són tots d'aquí. Són tots del barri, pràcticament. Vols dir que hi ha una barrera? No estic dient una barrera. És que és un... O sigui, jo entenc que a Barcelona hi ha hagut molt més mestissatge, per dir-ho d'alguna manera, perquè hi ha molta més gent. Però aquí, al Serrallo, ha estat... No t'ho agafes amb la paraula que dic, no vull dir que sigui pur, però vull dir que han estat sempre les famílies de sempre. Totalment endogàmic, perquè sí que ha vingut gent de la platja de Cambrils, que llavors s'han establert a Tarragona, caleros també n'han pogut vindre, però pocs, però quasi bé totes les famílies que tenen la barca continuen sent del Serrallo, que no vol dir que tots hi visquin, perquè ara ja no hi viuen tots. És que aquí nosaltres quan tractem el tema de la comunitat és el que jo crec que influeix, que és Barcelona en si ha patit una transformació en quan ha patit la comunitat, ha patit una transformació. És a dir, això que tu expliques, que quasi tothom era com de Barcelona, jo crec que sempre a Barcelona sempre ha tingut més mestissatge, no? Però sí que era veritat que quasi tothom vivia al barri de Barceloneta, al costat del port, i la Barceloneta era un barri sobretot d'estibadors
hi havia fàbriques, hi havia la maquinista i altres fàbriques més relacionades amb el món de l'acer, de la metal·lúrgia. Aquí ha passat amb el Serrall i amb el barri del Port, que són els dos que estan vinculats. Què ens ha passat una mica? Que com que al barri de la Barceloneta, ara amb un salari de pescador, és molt difícil viure-hi. Sí, clar, perquè el Barceloneta és turístic ara. I llavors s'ha desengranat, però fins i tot també a nivell tradicional i a nivell de transmissió de patrimoni. Clar, als anys 50, 60, 70 era habitual que un carrer es tallés perquè s'estirava una xarxa i perquè hi havia hagut un problema i tothom com a comunitat ajudava i tal, i jo m'encarregava dels teus nens perquè així tu podies fugir la xarxa. Això és el que ha passat aquí sempre al Serrall. Exacte, però clar, això ara i tot el tema, per exemple, del peix de temporada. Tothom a Barcelona sabia que hi havia peix de temporada perquè quan el pescador venia, doncs et deia, et canvio, tinc molta sardina, doncs te la canvio pels ous que no sé quantos, o mira, o en tinc tant que ara vaig aprendre a fer el salaó o els escabetxos o el que sigui, però a nivell global, de comunitat, tothom sabia que aquesta setmana no, però jo això t'ho plantejo ara, vull dir, ara aquí continua. Aquí no. És que aquesta és la diferència, no? Perquè quan deies, clar, és que no tenen titulacions, i estic d'acord amb el que planteges, però és que això de les titulacions passa en tots els àmbits. Allà on vagis a treballar, la gent ha de tindre titulació, d'una manera o altra. No et dic que sigui el mateix, no et dic que sigui el mateix. Jo no estic d'acord amb això. Jo crec que sí que a tot arreu has de tenir titulacions, però no hi ha manera d'ultrapassar aquesta dificultat d'un vaixell de pesca. És a dir, tu no pots tenir... Sí, que hi pot haver una part que no sigui... Sí, no, tu no pots tenir enrolat algú que no té la titulació. No, que sí, que sí. Llavors, tu en un camp, si tu saps conduir un tractor, pot ser que no tinguis el carnet, però tu el saps conduir. I sí que hi ha... Però tampoc no l'hauries de fer. No ho hauries de fer, però en un moment de necessitat que no tinguis gent o així, te'n pots en sortir. En canvi, un vaixell de pesca no pot sortir, no tindràs la documentació per sortir i al moment en què en el rol tu tinguis, per exemple, no pots sortir si no tens la tripulació mínima, si aquesta tripulació no la pots enrolar si no tenen la documentació, llavors el que està passant actualment és que ja hi ha barques parades perquè no tenen gent amb les titulacions necessàries. Jo crec que això és més intensificat a Barcelona, doncs per què? Perquè, clar, és el que diem, no? Si és més fàcil viure a prop, potser aquí al Serrall sí que és més, a l'estiu sí que patiu, no sé, més turisme, no sé què, però és més, la gent que viu aquí viu tot l'any aquí. Llavors nosaltres, per exemple, tenim com els picos del turisme, els picos dels salaris del que val llogar una habitació. O sigui, a Barcelona és impossible llogar una habitació, és molt difícil llogar segons quins preus. No, per això que ho dius, perquè les tripulacions visquin a la Barceloneta? Sí. Això m'ho dius per això? Sí. Clar, si tu no estàs arraigat, si tu vens, per exemple, d'un altre país o vens d'un altre lloc, doncs igual te'n vas a un altre lloc que viure et costi menys diners. Sí, evidentment. Llavors, i que potser la teva família, si pots trobar a la cala pisos per 300, 400 o 500 euros i tenir tota la família allà, doncs pescaràs abans a l'Ametlla que no on t'aniries a Barcelona. I a Barcelona és que on t'has de viure per viure amb un salari de pescador que actualment no és tan baix, però clar, si tu has de pagar 1.500 euros per un allotjament... Això que vol dir que la gent propietària de la Barceloneta ha anat o venent els pisos o els lloga perquè fa més negoci. Sí. O sigui, els mateixos habitants de la Barceloneta el que l'estan transformant. Sí, però hi ha un tercer element, que és l'element que a la Barceloneta hi havia molts pisos que la gent vivia llogada, però amb lloguers antics, que no s'havien hagut mai de preocupar per tal. Llavors, clar, en algun moment arriba un fons, compra tot l'edifici i et diuen fins quan és el teu... Això ho dic en primera persona, molta gent li ha passat, però per exemple la meva àvia, jo crec que al final el lloguer estava com a nom d'una tieta o no sé què, però clar, tothom havia anat vivint en aquell pis, es pagava regularment, i en un moment li van dir: senyora Cristina, és l'última que té un lloguer de... Li van dir: senyora Cristina, vostè és l'última que queda amb lloguer antic. Podem fer-la marxar o pot marxar?
per les pescades. Llavors, quan vostè marxi, tirarem la part de... O sigui, deixem la façana o el que calgui, però farem un pis més i allò ara mateix és un... I era o sigui, jo tinc un gran record de casa meva àvia, però humitats, fred, o sigui, no era... Sí, es vivia allà perquè era lloc on podies arribar a veure el port, on era on tenies la feina i on tenies la família, però no era un lloc agradable de viure. Llavors, sí que hi ha hagut veïnes que han venut al seu pis, però la major part de la gent no tenia una propietat. Llavors això ha anat transformant. Nosaltres, per exemple, jo continuo vivint a la Barceloneta i els meus fills van a l'escola a Barceloneta, però nosaltres, per exemple, ens trobem un gran problema. L'escola ha sigut una gran aposta, l'escola, ells tenen projectes transversals que parlen del món de la mar, que estan vinculats amb les entitats del barri i de la ciutat, però és que ens marxen 4 o 5 nens en una classe de 20-25 alumnes a l'any. No acaben el curs. No acaben el curs. El Max, per exemple, ara no, però als 3-4 primers anys, a P3, P4, 5 primer, l'únic nen amb pare i mare d'allà, o sigui, de la Barceloneta i de Barcelona. O sigui, la resta, tot molt... Però clar, això fa que ara els pares estan treballant aquí, estan vivint 2 anys a la Barceloneta, perfecte, fantàstic, però després marxem, clar, això no fa comunitat. No. O sigui, és estupendo, o sigui, fa intercultura, o sigui, tens un munt de beneficis en quant al coneixement, però no fa comunitat. A la Barcelona actualment és molt difícil fer comunitat. I això, un dels trasllats que té, és en el port, que el port formava part d'aquesta comunitat, d'aquest espai, d'aquest territori que era la Barceloneta i part del casc antic, i actualment això està completament desfigurat i o sigui, és això, les nostres àvies ens preguntaven què hi havia la temporada, ho veien, perquè arribava, però això com també al camp, no? I al final ho canviaves, et venia el no sé què, que tenia el camp i et deia, ostres, el meu avi, i tu, tens sardines, ai que bé, mira, jo tinc cols, doncs vinga, no, però ara, ostres, no? Fins i tot vas al mercat i hi ha de tot l'any. I hi ha vedes, hi ha de tot, no? I dius, home, doncs no sé, alguna cosa hem de fer. Però bueno, tot i així, jo us he presentat una mica els números de... Jo vinc de Barcelona, no? Que queden molt poquets, que anem disminuint a gran ritme, perquè aquests són els números d'ara, del que parlàvem, no? Són números de participació, que són 11 encerclaments, però no tenim normalment 11 encerclaments, tenim 5, tenim 6, màxim 7. La resta ja estan sobretot vinculats a Andalusia i ja no solen tornar. Però si no formen part com del món de la mar, o sigui, un port així com amb molta intensitat, doncs normalment té 60, 70, 80 embarcacions, no? Però és que és el que nosaltres teníem, nosaltres el 2009 teníem 40. Sí, ho estat dient abans. A Tarragona de l'arrossegament, que és el que en té més, crec que n'hi ha 22. No sé ara si n'hi ha alguna, perquè cada any se'n desballesta alguna. D'encerclament... I ara no s'estan desballestant perquè no obren els desballestaments. Bueno, però doncs que les deixen, sí. Sortirà zero, però no perquè no s'estiguin desballestant. Crec que n'hi havia 5, però no sé si ara n'hi ha 3, perquè han desaparegut bastantes. Potser n'hi ha 5 encara, no? I llavors d'arts menors hi ha una del Palangre i de Trasmall també n'hi ha 3 o 4. O sigui que aquí deuen arribar a les 30, com a molt, arriben a les 30 barques. Nosaltres en l'any 2009... Però una diferència també. El port de Tarragona té moltes més captures que el de Barcelona. El que en té més és l'any passat va ser entre Vilanova i Tarragona. Ara, econòmicament, el que té una economia més important és la Ràpita, que hi ha un munt d'embarcacions, però hi ha marisc. Llavors, clar, la diferència és aquesta. Jo diria que la Ràpita, ara no vull dir el número, però 80, 90... Jo l'altre dia vaig estar a la Ràpita i quan vaig veure tantes barques
no sé quantes n'hi ha, però evidentment n'hi ha moltes És més. emocionant perquè jo me'n recordo quan era petita a Barcelona que a vegades no s'atracava com que no hi havia prou lloc, no? I s'atracava amb... Aquí també passa. Clar, nosaltres ja no ens passa, nosaltres això, tenim... Aquí sí, aquí encara les d'arrossegament, les grans, una al costat de l'altra perquè no hi ha prou espai. Llavors, bueno, doncs, estem en una decaiguda, llavors, bueno, nosaltres és això, doncs, el que intentem, vull dir, jo vinc una mica com en nom de Cap a Mar i us explicaré també una mica la iniciativa de la Platgeta, però una mica el que intentem amb Cap a Mar són diverses persones que ho estem impulsant, de diverses famílies de pescadors, que és donar a conèixer el que per nosaltres és habitual i és normal, no? Que és aquest saber que es pesca fa un moment, saber que t'arribi molt peix un dia i l'altre, i saber com cuinar-lo i com adaptar-lo i tal. I totes aquelles coses de transmetre, no? De dir, com ens quedem, com fem, no? Això és el que pretén Cap a Mar, no? Ara explicarem una mica inicialment i quins projectes tenim, no tant perquè, ni per fer promo ni per allò, sinó també com perquè veieu una mica les dificultats, però al final el que pretén ser Cap a Mar és una entitat que pugui donar a conèixer el món de la pesca des del món de la pesca i que ajudi a tots aquells socis i col·laboradors que tinguin iniciatives a portar-ho a terme. És a dir, tant si és vull fer pescaturisme, vull fer una exposició, vull fer qualsevol cosa, doncs ajudar que això passi. Perquè estructuralment nosaltres estem molt aïllats. Llavors jo crec que és un problema del sector en què no tenim espais de convivència. Jo explico a vegades això i em corregireu vosaltres, que en sabeu molt més. Jo crec que, per exemple, al nostre port, que va haver-hi un moment que vam deixar de tenir bar fa 5 o 6 anys, jo crec que això és el pitjor que ens ha passat. Però no perquè estigui a favor de... Sí. No? Però clar, penseu que nosaltres els encerclaments surten al vespre a la nit i tornen pel matí i els arrossegaments marxen ben d'hora i tornen. Llavors els arts menors sí que tenen diferents, però és que no tenim trobar-nos, no tenim què fer. No? I a vegades que potser de la part... Jo entenc que a més la gent que treballa a la terra poden marxar a dinar o poden anar a fer un cafè i es troben. Però clar, la pesca tu surts i no veus ni tan sols els de l'altre vaixell. O sigui, no veus a ningú en tot el dia, no? I jo crec que sí que és un sector que com a sector primari ja se sent com molt aïllat, com molt expulsat de la societat, que no... com que se sent... Jo crec que actualment nosaltres ens sentim com que la societat no té interès en nosaltres. I llavors acabem no tenint nosaltres interès per la societat, no? Que és el pitjor que ens pot passar. No? Llavors, en molts dels projectes que nosaltres fem, no és només allò que fem per ensenyar-ho, no és només una exposició per ensenyar-ho, un pescaturisme per fer-ho, sinó perquè també dins del sector es troba. És a dir, en una exposició, a vegades la gent col·labora, vale, em pots fer fotos, perfecte, però després hi ha la inauguració, llavors ells venen i potser estan parlant que si no parlen, no? Perquè quan arriben en terra és com no vam anar cap a casa amb les típiques històries, no? Però bueno, vinga, que Cap a Mar ha muntat això i anem, que si no la crisi es posa pesada després, no sé què, fem una copeta de cava i marxem. O parlen, per exemple, els de la nit amb l'alcaldia, o parlen, jo què sé, un pare amb un fill. Doncs al final són coses que ens ajuden com una miqueta com a continuar a fer aquesta petita comunitat, que és molt forçat comparat amb el que hi havia, no? Perquè abans no s'havia de fer res, sinó que tot continuava, però sí que és veritat que és part de la nostra missió. Val? Llavors, ja us he explicat una mica i vaig com repetent aquesta part, val? Però perquè entengueu una miqueta que el meu pare és el mitjà d'una família de pescadors de moltes generacions, val? En el que el meu avi va decidir que a ell no li tocava vaixell, no, que li tocava el matí, Però el meu pare, a ell li tocava estudiar, i ell ja li anava bé això d'estudiar, però se sentia tancat, no? Li passava una mica com a mi, que s'ofegaven si passava moltes hores tancat. I llavors va dir, no, jo m'agafo una barca i començo totes les vicissituds del món, del que implica començar amb una barca, l'única que es podia permetre, que era una calamitat, que tenia molts anys i era de fusta. Va passar una vida laboral
com molts pescadors i pescadores, estan pescant en ports diferents, però resulta que arrel també d'una mica de les necessitats que ens hi posa la Comunitat Europea de requeriments tècnics per sortir a pescar al voltant dels anys 2000 i també dels ajuts que otorguen això, doncs vam poder canviar aquella barca que a més tenia un nom que porta abans que canviar el nom i no l'hem canviat però que era... no estàvem gens orgullosos, però vam aconseguir tenir una barca nova, que va ser l'Hòstia el 2002. L'Hòstia es va crear com la primera barca que nosaltres vam tenir com de fibra, ja amb 2 maquinilles, amb tot endollable, amb aire condicionat, amb calefacció, que es pot veure a la tele. No ho dic com a cosa així, però bueno, clar, és que abans no podies ni endollar alguna cosa, qualsevol cosa, no? Que va en bateria? Bueno, a través del motor, val? Però sí que realment hi ha una eina que permetia treballar ja de moltes més maneres. Estic superorgullosa. Es diu l'Hòstia perquè el barri de Barceloneta, per diferents històries que després us explico, ja la formal i el formal, sempre s'ha dit el barri de l'Hòstia, com els meus pares són nascuts a Barceloneta i tenien moltes ganes per aquest homenatge, però veureu que hi ha bars i que hi ha associacions que és l'Hòstia, perquè no és una cosa que ens haguem inventat nosaltres. Però llavors, poc després, o sigui, l'Evaristo, que era el meu cosí que feia de patró, encara uns anys en què anaven els dos, el meu pare Evaristo, tenia un germà que era el Joan, que va dir, escolta, què fem? Doncs mira, hi ha una barca, una família, que vol deixar una barca, podríem comprar-la i fer-ne una altra, i així és com neix el Nus, no? Que d'alguna manera és com que teníem 2 patrons joves i alhora podíem aprofitar aquesta embarcació que s'hagués donat a perdre, que era la Montfi, doncs tirar endavant aquest projecte. Era un projecte que a més nosaltres com a família, el meu pare especialment, li feia molta il·lusió perquè era una cosa que ja més, veure això créixer, doncs era una cosa molt bona en aquell moment, anys 2000, situem-nos. Clar, què passa? A la mar ens jubilem molt d'hora, perquè hi ha el coeficient aquest d'ocupació i perillositat d'hores al mar i tal. El meu pare es va jubilar als 57 anys. Imagineu-vos algú que porta treballant des dels 16 com 15 hores al dia, sense fer vacances, que li dius no a partir de ja, sí, això, doncs... Doncs, clar, estava com amb moltes ganes de fer projectes, ara que també tenia llavors. I és quan va néixer una mica la platgeta, no? La platgeta anés amb aquesta disponibilitat nostra, que el meu pare podia dedicar hores a una altra cosa, podia dedicar coneixements a una altra cosa, i en un moment en què es temia perquè va haver-hi també va ser un any de dificultats en la pesca de la gamba. Llavors es van buscar altres maneres. La platgeta va néixer, doncs, de fet com a projecte va néixer el 2006, però realment constituït i funcionant i amb clients i tota la pesca, considerem una mica no? Però bàsicament la platgeta el que volia ser és una resposta a tota aquella gent que ens deia és que jo vull menjar peix de les vaques, no calia que fos del Nus i l'Hòstia, sinó jo vull, clar, intentava recomanar un lloc al mercat, però als mercats no sempre el peixater compra. Tenim proveïdors, tenim prescriptors molt bons al mercat, amb això no ho vull dir, que no hi hagi peixaters que treballin, peixaters i peixateres que treballin molt bé i que siguin molt fidels al producte, però de vegades és complicat, no? I teníem sobretot molts amics de restauració que ens deien que jo vull aquest producte, però no el vull demà o demà passat, o sigui, el vull avui. O sigui, vull que quan arribi jo el pugui tenir. Llavors, la platgeta va néixer una mica amb aquest objectiu, és a dir, aquelles persones, aquelles consumidores que realment tinguessin l'interès en saber d'on venia aquell peix, com s'havia pescat i, sobretot, que fos fresc al dia i com tornés a saber aquell sabor que una vegada vam oferir una cistella a una persona que se la van menjar la seva iaia, no? I llavors em va fer molta il·lusió perquè la seva àvia va dir ostres, acabo de menjar el millor peix de la meva vida. De fet, és el peix que menjàvem abans. I això a mi m'ha fet molta il·lusió, perquè realment és el que ens passa a tots, també amb les fruites i les verdures i també amb la ramaderia, que prova realment allò que és de veritat, doncs notes la diferència. Llavors la platgeta sorgeix amb aquest objectiu. Sí, amb l'objectiu, o sigui, està allò també darrere
amb tota la part administrativa i tal, però molt amb tota aquesta part com del meu pare anar amb ganes de tirar endavant. Però què va passar una miqueta amb la platgeta? Doncs que el 2010-11 vam començar a fer cistelles particulars, sobretot per cooperatives de consum, no? Que ens deien, ens faria molta il·lusió poder tenir aquest temps. I el que ens passava és que ens deien, no sabem, dèiem, vale, pues sí, pues vinga, fem-ho, no? O sigui, ara tenim l'estructura muntada i tot, ja, però és que no sé què demanar-te. Com no? És que no sé què hi ha. És que no sé quan comprar-te, no sé quants... Llavors vam crear el que nosaltres ens pensàvem que no veus que cistelles, no? Però que després ens vam enterar que la fruita i verdura ja existien i tot això, i dèiem les caixetes, no dèiem cistelles, després vam veure que altra gent del sector primari havia tingut les mateixes idees d'alguna que era del moment, temporal, no? Sobretot, i que et donava l'opció de una cosa tancada, uns quilos tancats i anar posant aquelles coses que fossin del moment, no? Estem parlant del moment i per posar una mica en context, nosaltres vam fer la pàgina web de la platgeta al febrer del 2007 i era una pàgina que poc després van sortir els iPhones i no es podia veure. Vull dir que estava en flash, vull dir que ens féssim una mica idea que no és com ara que tot ràpidament em poses a internet i comences a saber el que és una cistella i el que no i tal, tot es veuria d'una altra manera. Llavors, aquí és quan realment comença a caramar, no? És a dir, sobretot el 2015, quan jo també deixo la uni i deixo també de viatjar tant, doncs a dir, la gent no ens està comprant o no està sabent què comprar perquè no coneix la part de la cultura, perquè és molt difícil, no? Saber com cuinar una bròtola t'arriba, que ara és molt diferent, no? Perquè tu a YouTube no sàpigues el nom, ho cuines tot, com diu un amic meu de la cooperativa, és l'equivalent de la fruita i la verdura, que al final, si no saps què és, bulls i tritures. Doncs el peix és una mica, treus caps i fregeixes, no? O sigui, arrebost amb farines i fregeixes, no? Si no saps com, doncs tires fregidet i alguna cosa fas, no? Però, clar, ara YouTube i et surten allà, bròtola, escòmpora, tot, però no sempre tenim aquestes facilitats. I Caramar, sobretot, sorgeix d'aquesta necessitat de donar a conèixer la part de la cultura i crear espais.